Estàs interessat en posar ordre a les teves finances i saber com reduir despeses? Doncs estàs a bon lloc. Benvingut al Repte Economitza't, un bon lloc per tenir i informar-se d'economia. En aquest vídeo parlarem de com organitzar els vostres ingressos per tenir un bon control de les vostres despeses. Així que, comencem! La regla del 50-30-20 divideix els ingressos mensuals en tres categories. 50% per necessitats. Màxim la meitat dels vostres ingressos han d'anar destinats a necessitats bàsiques com l'habitatge, aliments, serveis bàsics, transport i salut. Són despeses imprescindibles per viure i perquè ens entenguem bé, són totes aquelles que encara que vulguis no pots deixar-les de pagar, tot i que no vol dir que puguem mirar de reduir-les. El 30% per desitjos o despeses variables. Una tercera part dels ingressos es pot utilitzar per despeses opcionals com sortir a menjar fora, l'entreteniment, viatges o compres no essencials. Això us pot permetre gaudir del vostre temps lliure sense superar el pressupost. Finalment, el 20% per estalvi i deute. El 20% restant s'ha de destinar a estalviar i a pagar algun deute que tingueu. Podeu posar aquests diners en un compte d'estalvi, invertir-los o utilitzar-los simplement per reduir algun deute. Això és crucial per assegurar el vostre futur financer. Per implementar aquesta tècnica, posarem un exemple. Calculeu els vostres ingressos. Contem que cobreu 1.700 euros i dividiu els 50, 30 i 20. Elaboreu dues llistes, una de gastos fixes, tot allò que no podem deixar de pagar, i una altra de variables, allò que no és essencial. Assegureu-vos que les vostres despeses encaixin dins d'aquest pressupost. Què et sembla? Et veus capaç de començar? A la descripció tens un petit resum. I recorda, deixa els teus comentaris i segueix-me per més consells. I no oblidis apuntar-te al repte Economitza't.